És en Brindis, el campió de la categoria cavall de 7 i més anys. És la tercera vegada que s'endú el premi per la seva grupa elegant, però enguany la distinció ha estat més emotiva que mai perquè son pare, el semental Rostoll, va morir l'estiu passat. Havia fet com a més cavall adult i això es aconsegueix pues, dia a dia, manteniment, una bona alimentació, feina i el conjunt de coses ja fa que el cavall estigui com un deportista. Però l'euga campiona en adulcinees de la mateixa ramaderia, Son Martorellet, igual que en Diamant Negre, el subcampió de la categoria cavall d'entre 4 i 6 anys. Jo som de Ferreries i ven perquè, bueno, ja, mos agrada un poc el cavall, tinc que es fi que està amb Son Martorellet, la ganaderia de Ferreries, i mira, el venim a veure ell i passam l'estona. El meu papà qualca i m'agrada molt les festes, i tocar l'os i pujar. El jurat ha destacat que el sentit de la fira, millorar la raça menorquina, se supera any rere any. Tots els ganaders fan una feinada per tenir els exemplars el màxim de preparats per venir aquí, i és una manera de poder comparar, de poder veure quins exemplars i poder fer uns millors creuaments anys pròxims. En total, 112 cavalls han participat del concurs morfològic que ha seguit un nombrós públic fidel.